hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. El GPEC ha presentat al·legacions contra la línia de molt alta tensió de Forestalia. Un dels membres de la Junta de l'entitat, Joaquim Esteller, ha assegurat que la línia generarà greus impactes ambientals sobre espais naturals, sobre la biodiversitat, els paisatges, les activitats agràries, el turisme rural i sobre la qualitat de vida en el món rural. És un nou impacte al territori. El territori ja no només català, el territori també de la Franja i d'Aragó. Pensem que és una línia d'alta tensió d'uns 180 quilòmetres que ve de la zona de Calamotxa, a la part occidental de la província de Teruel, fins a la zona del Baix Llobregat, travessant territoris que tenen un gran valor, travessant connectors biològics, travessant espais d'interès natural, és a dir, xarxa Natura 2000, tant a Catalunya com a l'Aragó, que a més porta involucrat una sèrie de centrals eòliques i fotovoltaiques a la part aragonesa en llocs d'un gran valor a nivell de paisatge i a nivell de biodiversitat. Esteller també denuncia que aquest model energètic es contraposa amb la transició cap a les energies renovables, amb centres de producció allunyats dels grans centres de consum energètic. Que pot portar també implícits algunes centrals d'energia renovable a llocs de Catalunya que també puguen tindre aquestes característiques medioambientals interessants. I a més és un model que està en contra del que considerem que ha de ser el model de transició en energies renovables, perquè estem parlant de portar una energia a l'àrea metropolitana de Barcelona que vindrà des de molt lluny, quan justament, i això també ho diu el decret 16/2019 d'emergència climàtica, els centres de producció s'han d'acostar al màxim en els centres de consum, quan resulta que això és totalment totalment contrari, no? El GPEC ha treballat al costat d'altres entitats ecologistes de l'Aragó per presentar al·legacions al projecte. També ha facilitat eines perquè les persones afectades a nivell particular puguin descarregar-se de la web del GPEC la documentació corresponent per presentar al·legacions davant el Ministeri de Política Territorial i Funció Pública.